Bon dia. Gràcies per convidar les famílies en aquest debat educatiu i especialment les famílies que representem, a Kerry Kurtzman, la presidenta de l'AMPA, jo mateix, perquè són famílies que normalment no són molt visibles en aquest debat i, de fet, quan són visibles és a vegades amb molts missatges amb una mica d'estigma. La nostra escola, tenim molta sort perquè és una escola de màxima complexitat i així en aquest repte de poder educar els nostres fills i filles en un món complex ens genera moltes oportunitats educatives cada dia per poder fer-lo. El punt important del nostre projecte no és tecnològic, és organitzatiu i de fet es basa en la confiança establerta entre famílies i escola. Les famílies són part real del projecte educatiu i hi participem i aquest és el punt rellevant. La filosofia del projecte és la de Critical Makers, la importància del procés en si no del resultat per una banda i la de la tecnologia, bueno, el maker en general, com a transformador social, transformador individual, transformador col·lectiu i igualment no només amb el resultat sinó amb el procés. Explicarem els factors claus perquè considerem que són aquests que poden ser replicables en un altre centre i no tant les accions concretes perquè estan molt personalitzades pel nostre projecte educatiu. Com dèiem, és un projecte de comunitat i, de fet, la sensació d'urgència que comentaven abans la van generar els propis infants, quan a cinquè van decidir ser la classe dels científics, a quarta la classe dels tecnòlegs, a tercera la classe dels robots i, per tant, ens van enviar un missatge molt clar de poseu-vos les piles i comenceu a donar-nos oportunitat. I aquí vam començar a establir relacions amb les entitats que ens sabien, per una banda les enginyeries de la Pompeu, per tenir el coneixement tecnològic, per altra banda Col·lectic, que té molta experiència en transformació social al Raval via l'educació, i per una altra banda en la revista Principia Kids, que aporta molta bellesa al procés, és una revista d'il·lustració i ciència, i volem aquesta part on les humanitats també són una part important del projecte. Es comentava, volíem que fos un projecte transversal, holístic, ubicu, no? Que afecti a totes les iniciatives i el tema del cost era molt important. La barrera econòmica és important per a les nostres famílies i de fet no tenia sentit generar una segregació dins d'una escola que ja pateix la segregació dins del sistema educatiu. I per tant vam buscar finançament i diverses institucions com la Diputació de Barcelona, el Consell Social de la Pompeu Fabra o l'Ajuntament ens han anat donant suport. I una part molt important que també s'ha comentat és la perspectiva de gènere i és aquest seminari és un exemple. En un entorn tan feminitzat com l'educació, en el moment en què es parla de tecnologia, una majoria de ponents, fins i tot el ponent de l'AMPA, que encara està més feminitzat, és un home. I, per tant, des de l'inici volíem adreçar aquest tema. Les accions mapegen directament amb aquests valors i no entrarem en detall. Potser per destacar una seria la de tecnologia a l'aula. La manera d'incloure la tecnologia en l'aula no de manera disruptiva o generar coses noves, sinó com la incorporem en les activitats que ja formen part del projecte educatiu de l'escola. Com podria ser en el projecte audiovisual incloure activitats de tecnologia sonora, llicències Creative Commons, etc. O disseny de visites interactives per part dels propis estudiants en les excursions que ja fan, com la que fan a Refugi 307. Com a conclusions, n'hi ha moltes, però jo diria que la més important és que sí que hem aconseguit, en només 5 mesos, un canvi en l'autopercepció de les famílies, dels mestres i dels infants vers la tecnologia. I la tecnologia està plena d'estereotips, de gènere, però també de classe social, també de competències necessàries que cal trencar. I aquesta és la que nosaltres esperem que sigui la nostra contribució. Moltes gràcies.